avortada l'operació de Felipe Sampayo, el Mallorca s'ha posat a la recerca d'un altre central i un dels futbolistes amb més opcions d'arribar a Son Moix està no bon nin. El central mallorquí està sense equip després d'haver acabat contracte amb Osasuna i somia a venir al Mallorca. En les darreres hores els contactes entre el club i el jugador s'han intensificat. Tano només espera una cridada del Mallorca per dir que sí.